Hola, bon dia. Anem a resoldre aquesta expressió algebraica. Vaig a llegir-la primer. Menys 2 menys 4 per parèntesis 5 menys 3 per 7. Tancar parèntesis, igual. El primer que hem de fer és recordar l'ordre de les operacions. Primer parèntesis, després multiplicacions i divisions, i per últim sumes i restes. Si primer hem d'operar el parèntesis, anem a operar aquí dins. I aquí dins hem de complir l'ordre de les operacions. Primer multiplicacions i divisions i després sumes i restes. Per tant, de les dues operacions, que és aquesta resta i aquesta multiplicació, primer s'ha de fer la multiplicació del número 3, atenció, no menys 3, 3 per 7, i mai es pot fer 5 menys 3, que donaria 2. Per tant, primer la multiplicació. Vaig a fer-la, em queda doncs menys 2 menys 4 per, obro parèntesis, 5 menys 21. Ara dins el parèntesis només tinc una operació matemàtica, que és la resta. La que estic assenyalant en aquest moment, és una resta. 5 menys 21. Estic al 5 positiu i li resto un positiu. Per tant, me'n vaig cap a l'esquerra de la recta numèrica. Acabaré els negatius. Això dona menys 16. Menys 2, menys 4 per menys 16. Aquest parèntesis ja només és de número negatiu. Per tant, no puc fer res. He de seguir l'ordre de les operacions. Ja el primer ja l'he fet, que és els parèntesis, el segon seria multiplicacions i divisions. Per tant, aquesta multiplicació que estic assenyalant és la que he de fer ara en aquest moment. 4 positiu per menys 16. Donarà un negatiu, perquè positiu per negatiu dona negatiu. No sé quant dona, però faig l'operació aquí al costat. 16 per 4, 6 per 4, 24, en portem 2. 4 per 1 és 4 i 2, 6, 64. Recordem que serà negatiu. Per què? Perquè el 16 és negatiu. Negatiu per positiu, negatiu. Aquest no és negatiu. Menys 2, menys 64. I ara ja, per acabar, només tinc una operació matemàtica. Aquest signe que assenyalo és de negatiu. Aquest signe que assenyalo és de negatiu. Aquest signe és d'operació matemàtica resta. Estic restant un negatiu. Si resto un negatiu, me'n vaig cap a la dreta de la recta numèrica. Estic al menys 2 i en sumo 64. Per tant, m'aniré molt cap als positius, que em quedarà 62 com a resultat. Podria posar-hi davant el símbol de positiu, que es pot posar o no. I aquest és el resultat. Gràcies.